pues bona tarda, moltíssimes gràcies per estar de nou amb nosaltres. Avui sabeu que tanquem el cicle de Moments fascinants de la fotografia, una història en imatges. El cicle va començar fa 6 setmanes, hem fet 5 ponències i la d'avui, que ens acompanya el Joan Fontcuberta, moltíssimes gràcies per estar aquí. I faré simplement un petit recull del cicle. Sabeu que és una col·laboració entre Fotocolectània i Virreina, que som centres de la imatge i que sobretot tenim ganes d'aliar-nos. Fer 3 agraïments. Primer als ponents, perquè realment tots els ponents s'han ajustat molt a el que les havien demanat, que no era fàcil, que no era tant contar la història de la fotografia com contar aquests moments que han canviat la història de la fotografia des del segle XIX fins ara. Després també a vosaltres, al públic, perquè realment ha funcionat magníficament. I dir-vos que també, tot, si algú s'ha perdut alguna de les ponències, estan gravades, per tant estaran en la web de Virreina, no immediatament, però d'aquí un temps, i també en el blog de Fotocolectània. I per fi agrair sobretot a l'equip de la Virreina, que és magnífic, i a l'equip de Fotocolectània, que és igual de magnífic. I presentar a Joan, com sempre dic, que presentarà Joan Fontcuberta a Barcelona, pues és una cosa redundant, però s'ha de presentar. Joan Fontcuberta és artista, docent, assagista, crític i activista d'art, especialitzat en fotografia. És llicenciat en Ciències de la Informació i com a professor està a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona i en la Harvard University de Cambridge, en Massachusetts. La seva extensa obra fotogràfica es caracteritza per l'ús d'eines informàtiques en el seu tractament i la seva presentació de manera interactiva amb l'espectador. Des de 1985 ha exposat en tot el món, en museus tan importants com el Folwan Museum, el Museu d'Art Modern de Nova York, el Park Gallery de Tokio, el Museu de l'Elysée de Lausanne o en Barcelona el Centre de la Virreina, que va tenir una retrospectiva fa poc temps, i ara mateix podeu veure una exposició d'ell en el Centre d'Art Santa Mònica amb el projecte de Letreix. És autor d'una dotzena de llibres d'història i assajos de fotografia, entre ells El beso de Judas, Fotografia i verdad, Ciència i fricció i La càmera de Pandora, que va ser Premi Nacional d'Assaig al 2011. També ha obtingut, crec que és de les poques persones que ha obtingut 2 premis nacionals a l'Estat, el Premi Nacional de Fotografia, que l'any 98, i aquest any ha rebut el Galardó Internacional de Fotografia més prestigiós, que és el Premi Hasselblad. Pues moltíssimes gràcies, Joan. Bona tarda, gràcies, Pepe. Vull també començar agraint, doncs, no només a Colectània, sinó a l'equip de la Virreina, que ha mostrat un cop més una gran diligència al ser capaç de preparar-me una projecció en la qual presentaré Cronopus segons el mètode Krakenfeuer. És una broma que els amics tècnics d'aquí han acceptat amb molt sentit de l'humor. Des de que vaig presentar, juntament amb altres companys comissaris i creadors, l'exposició a partir d'ara al Centre d'Art Santa Mònica i l'exposició L'obra col·lecció a la Fundació Fotocolectània, que des de diferents fòrums de la ciutat he estat parlant d'un tema semblant, i lamentaria jo mateix sentir-me com un lloro de repetició que recita els mateixos preceptes en diferents llocs, no? El Centre de Santa Mònica, aquí mateix a la Virreina, però a la sala de baix, Fotocolectània. És a dir que en aquest cas m'agradaria plantejar-ho d'una manera diferent. Primer, explicar d'una manera molt succinta i molt, potser molt gràfica, i per tant sense entrar en una rigorosa profunditat, què podem entendre per postfotografia, per després mostrar-ne algunes il·lustracions i algunes característiques. La fotografia, com la paraula, la postfotografia, com la paraula indica, és allò que ve després de la fotografia. O sigui, la fotografia mai ha estat un mitjà estàtic, quiet, sinó que ha evolucionat i, com a mi m'agrada dir, ha viscut vides diferents segons les habitacions a les que es trobava.
aquestes vides han tingut continuïtats i ramificacions, no? Però ens trobem en que avui en dia, per tota una sèrie de circumstàncies, l'evolució presenta unes ruptures, no? Unes discontinuïtats respecte al magma conceptual, el que podíem considerar l'estructura intel·lectual i filosòfica que va donar lloc a la fotografia. És a dir, tots els valors del segle XIX, de la cultura tecnocientífica, l'obsessió per la veritat, l'obsessió per l'arxiu, per la recerca d'unes visualitzacions de la identitat, per la memòria, és a dir, tots aquests valors que han estat bàsicament l'essència de que la fotografia naixés i fos important per nosaltres, avui en dia es diversifiquen i comparteixen la seva necessitat, els seus horitzons, amb altres elements. Un d'aquests elements potser més gràfic és que ens allunyem de la veritat i de la memòria. O sigui, així com per la fotografia tradicional, per exemple, la veritat era una obsessió, una obligació, per la fotografia digital la veritat és una opció, és una tria, no? El mateix amb la memòria. I no vol dir que la fotografia deixi de tenir un lligam amb la memòria. Vol dir que aquest tipus de lligams avui es diversifiquen i potser proporcionalment tenen menys pes o no tenen aquest pes hegemònic que han tingut fins ara, no? La fotografia tradicional va ser fruit del capitalisme industrial. La fotografia o la postfotografia és fruit d'un capitalisme d'informacions i d'imatges, un capitalisme que regeix per unes altres lleis i que espera uns altres tipus de rendiments. I, per tant, la imatge li ha de donar reflexe, li ha de donar testimoni en funció justament dels nous paràmetres, no? Un dels paràmetres més evidents és la desmaterialització. Les fotografies tradicionals eren objectes, eren adminicles, eren elements que ocupaven espai, que es podien tocar, que pesaven. En canvi, cada vegada la fotografia és ànima sense cos, és informació sense suport. La fotografia viu a les pantalles, però vol dir que està aquí i està en lloc, està en aquesta pantalla i està a la projecció i està en el streaming que s'està fent en els ordinadors de tots els que ara s'estan connectant, no? Sí que hi ha tota una sèrie de divergències o de diferències que fa que podem començar a parlar d'un mitjà tan evolucionat que potser ja és una altra cosa. Una altra cosa que no hem trobat encara una paraula, un terme correcte per definir-ho, i per això hem de recórrer a aquest post-fotografia, no? Que és incòmode i que és, en tot cas, temporal, a l'espera de que algú ens ofereixi una denominació més ajustada, no? Tot això que estic explicant ha causat una certa, diria que sensació d'amenaça a bona part de la comunitat fotogràfica. És a dir, quan aquesta exposició que esmentava, i la de Santa Mònica com la de Fotocollectània, doncs ha estat criticada des dels mitjans de comunicació, se n'ha fet un cert ressò o hi ha hagut un debat, doncs dona la sensació que parlar de la irrupció d'uns nous gèneres fotogràfics signifiqui necessàriament la defunció, la mort dels precedents. I això no és tan així, és a dir, s'ha parlat de la mort de la fotografia, però és una mort metafòrica, o si voleu, utilitzant encara metàfores del cristianisme, és a lo millor una crucifixió per tal que ens permeti arribar a una resurrecció. És a dir, que no es tracta de que la irrupció de noves maneres d'entendre la fotografia aboleixin necessàriament les precedents, sinó senzillament que aquestes noves passen a enriquir el repertori d'allò fotogràfic i, per tant, avui en dia han de coexistir donant un camp de possibilitats molt més ampli i, evidentment, molt més ric. Per tant,
la postfotografia és un element de joia, no és un element fúnebre, no és un element necrològic. És una manera d'entendre justament la vitalitat de la fotografia. M'agradarà explicar diferents aspectes d'aquesta vitalitat. I una de les coses que ja puc anticipar és que cada vegada ens interessarà més l'imatge, no tant pel seu contingut, sinó com a gest de comunicació. O sigui, la fotografia cada vegada s'inscriu en elements de la nostra relació amb els altres, amb la societat, amb la història, amb nosaltres mateixos, però no tant per l'imatge en si, sinó per l'acte de realitzar i d'utilitzar aquesta imatge. De manera que, també això pot ser un canvi a considerar, cada vegada ens interessarà més la circulació de la imatge que no pas la constitució o el contingut d'aquella imatge. No? Per estructurar la projecció que us presento avui, he volgut buscar una sèrie d'anuncis que s'han difós en els mitjans de comunicació, sobre material fotogràfic, sobre càmeres, sobre telèfons mòbils i fer fotografies, perquè em sembla que quan la publicitat parla d'aquests temes vol dir que ja hi ha una certa consciència social que fa possible que se'n facin ressò i s'aprofiti com a reclam comercial, com a reclam de venda. No? Demanaria que es baixi, sisplau, la il·luminació i començaré amb un anunci de Corea, em sembla, dels telèfons Samsung. El passo i després m'agradarà comentar-ho. L'eslògan diu, sempre hi ha coses per fotografiar. Efectivament, sempre hi ha coses per fotografiar. No està tot fotografiat. No? Aquest anunci de 60 segons escassos, per mi, són una gran lliçó sobre l'evolució de la fotografia. No? Fixem-nos en les tres etapes de l'anunci. Arriba la noia i troba el cadàver de l'ofegat. No? Aleshores, fa fotografies. I són documents. No? Però aleshores agafa la brossa, les algues, i les tira al costat del cadàver per enfatitzar, per fer la imatge més dramàtica, per millorar la composició. Estem a el que en diríem la fotografia escenificada, la stage photography. És a dir, ja no és un pur document, un pur testimoni, sinó una manera d'enfatitzar justament i fer-la doncs, més pregnant, no? Més intensa. I finalment tenim que ella es fa el retrat amb el cadàver, que seria el gest postfotogràfic. És a dir, ja no es tracta del document, sinó de la inscripció de si mateix dintre de la realitat. O sigui, ja no es tracta d'ensenyar el cadàver, sinó de dir, quan va haver-hi aquest cadàver a la platja, quan es va ofegar aquesta persona, jo hi era i ho vaig veure. Aleshores, fixem-nos doncs com, d'una manera així molt simple i divertida, se'ns dona tota una panoràmica del que hem vist que la fotografia ha estat fent amb 160-170 anys d'història, no? Aquestes tres etapes. M'agradaria doncs, començar explicant aquesta tercera, aquesta etapa postfotogràfica. Un concepte a desenvolupar és que estem en una societat escòpica, una societat que fa de la mirada, de la visió, un element primordial. No? I aleshores necessitem els enginys tecnològics per enregistrar, per enfatitzar, per palesar aquesta obsessió escòpica. No? Comparem aquestes dues fotos. Són fetes al mateix lloc, a la plaça de Sant Pere a Roma, en el moment de la proclamació del papa
Benedicte XVI l'any 2005 i del papa Francesc I l'any 2013. Són de fotògrafs diferents que per casualitat van fer una panoràmica molt semblant. I és evident que doncs, la diferència és brutal, és a dir, està tothom fent fotografies, tothom amb el telèfon doncs, enregistrant aquell moment, enregistrant el que sigui, és a dir, la seva presència allà, el moment històric que s'està visquent, etc. No? És a dir, que d'una manera exponencial l'imatge es converteix en un gest espontani, un gest natural, que fem quasi bé sense adonar-nos-en que l'estem fent, perquè forma part quasi bé d'uns impulsos que, sí, així, instintius, i per altra banda, segurament, sense prestar massa atenció a el que estem fotografiant. No? És a dir, que vindria a ser la il·lustració de que cada cop més digerim el món a través de la imatge, que la pantalla és una interfície entre nosaltres i el món, i que això esdevé una cosa quasi consubstancial al nostre bellugar-nos, a la nostra vida. Us ensenyo ara un petit vídeo que va enregistrar el crític d'art Jorge Luis Marzo en el Louvre. Els museus, el Louvre, són els temples de l'imatge, són els llocs que recullen, que atresoren les imatges i que la gent va a gaudir-ne, a tenir una experiència de l'imatge. Fixeu-vos com, més que l'experiència directa, mirar aquella obra, el que interessa a la majoria de visitants és fotografiar-les. Inclús m'agradaria mostrar el cas molt sintomàtic d'una turista xinesa que veurem ara, fixeu-vos, que es passeja per les sales del museu amb el seu telèfon mòbil sense mirar res, o sigui, és com si mirés un periscopi que la va orientant per entre la multitud, i va enregistrant els diferents quadres, inclús canviant vertical, horitzontal, i està fent un vídeo d'avantguarda. No? M'encantaria tenir una còpia d'aquest vídeo, perquè que segurament doncs, té unes qualitats experimentals indubtables. No? És a dir, aquesta senyora se'n va del museu sense haver vist res, més enllà dels centímetres quadrats de la superfície de la pantalla. Jo no sé si arribant a l'hotel es mirarà allò que ha fet. En qualsevol cas, ella se'n va amb la sensació de que ha capturat una part del món, en aquest cas les imatges del Louvre, i que estan a la seva disposició quan vulgui. Que això és moltes vegades la raó de fer fotografies avui, que és una altra de les paradoxes postfotogràfiques. Dediquem tant de temps a fer fotos que després no tenim temps per mirar-les. És a dir, hem invertit els termes. No? En la història de les imatges, recordeu al principi, potser fa 30.000 anys, 40.000 anys, les pintures rupestres, doncs les imatges eren preuades, les feien uns personatges que podien ser sacerdots, bruixots, xamans, capaços de capçar, no? Copsar l'essència o l'ànima d'un animal i afavorir-ne després la caça, la captura. No? Eren persones que tenien un do especial, no tothom era capaç de produir aquelles imatges. No? Després van venir els artistes, que ja eren també unes persones amb uns talents, eren més nombrosos que els xamans, però encara eren una gran èlit, no? Capaços de representar el món. No? Després va aparèixer la fotografia i teníem els professionals. Un professional podia aprendre unes determinades tècniques, utilitzar uns instrumentals i podia realitzar fotografies. No? És a dir, cada vegada es anava ampliant l'àmbit d'aquells que podien produir imatges. No? Però així i tot, recordareu, doncs les operacions del laboratori eren complicades, les càmeres també necessitaven una certa competència tècnica, etc. No? I aleshores, 1889, arriba el senyor George Eastman, crea la Kodak i diu: vostès apretin el botó, nosaltres farem la resta. Amb la qual cada vegada tots els aficionats podien fer fotografies sense saber què passava en el laboratori, ni dintre la càmera, ni calia uns coneixements ni una experiència. No? És a dir, cada vegada anàvem massificant, engrandint el nombre de persones que podrien fer imatges. Però encara hi havia un problema, que era el cost.
És a dir, aquí ens resar, com que aquelles fotografies després s'havien de revelar en uns laboratoris comercials, i això volia dir doncs, una despesa, es reservava al moment de fer les fotos aquells instants solemnes que eren importants per la vida d'una família, no? Les celebracions, els casaments, etc. No? Però arribem avui en què fem fotografies amb un cost zero. Per tant, no hi ha cap barrera de tipus econòmic. I per altra banda, la tècnica s'ha convertit en una qüestió absolutament elemental, és a dir, qualsevol estúpid és capaç de fer imatges plausiblement decents, no? És a dir, apretem uns botons i obtenim uns resultats. I si no ens agraden, senzillament els esborrem i repetim, no? Per tant, tothom fa fotografies, eh? O sigui, hem arribat a l'homo fotogràficus. I aquest homo fotogràficus és una característica també d'aquesta situació postfotogràfica. El fet de que tots som fotògrafs, és a dir, no només som consumidors d'imatges, som productors d'imatges, no? O sigui que amb cada individu es dona aquesta simultaneïtat de ser productor i consumidor d'imatges. No? Però quines imatges fem? Aquesta és una fotografia d'un fotògraf de La Vanguardia amb un concert de Lady Gaga aquí a Barcelona fa uns anys. No? Aleshores, fixeu-vos a darrere aquesta generació de fans, no? Que què fan? Doncs fan fotos, eh? Aixequen la càmera digital o el mòbil i fan fotos. Quan jo anava a concerts del Lluís Llach i de tot això, doncs enceníem un espelma o un matxero. Eh? És a dir, que hi havia una voluntat de demostrar una sintonia, una solidaritat, no? Un escalfor, justament amb la flama aquella. En canvi, avui en dia això mateix s'aconsegueix amb el flash. És a dir, fem flashos i és una manera també de demostrar empatia o de demostrar una altra cosa molt important, i és que nosaltres estàvem allà. No? Amb una visita del Papa, fixeu-vos aquí, un determinat enquadrament, eh? El Papa amb el Papa mòbil, no? Amb tota la multitud al voltant, fixeu-vos què passa. És a dir, amb un enquadrament particular, on hi ha 170 persones, eh? 46 en aquest precís moment, si el disparo ha sigut en aquesta mil·lèsima de segon, hi ha 46 persones que estan fent fotos, és a dir, que estan empunyant la càmera i fent una foto. No vol dir que els altres no en facin, vol dir que potser ja l'han fet o la faran. O sigui, vol dir que en aquest tall de temps, de 170, 46 estan fent la foto, el qual és una estadística brutal. No? I aleshores ens hem de plantejar la següent qüestió també. Aquesta gent que fa fotografies vol fer realment un retrat del Papa? Està documentant la visita del Papa? Jo crec que no, de cap manera. El que estan fent són el que podem anomenar marques biogràfiques. És a dir, la inscripció, la certificació de la presència en un moment que ells consideren important o històric. No? Amb la qual cosa ens donem compte també de que hi ha una traslació, del concepte tradicional de document a aquest concepte tenyit o substituït per aquesta voluntat de marca biogràfica. No? I això ho trobarem a molts espais de la vida social i de la vida privada. Per exemple, quan vosaltres feu fotos avui a qualsevol lloc, el que obteniu és altres fotògrafs fent-vos fotos a vosaltres. És a dir, un foc creuat de càmeres que es fotografien les unes a les altres. No? Aquest és el treball d'un artista brasileny que es diu Breno Robatori, que es va plantejar d'una manera molt banal, i és que quan anava a les festes familiars, en el moment de tallar el pastís o de bufar les espelmes, i ell, que era fotògraf, volgué fer la fotografia dels seus familiars, doncs es trobava que tots els familiars també traien la seva càmera i feien la contrafotografia del que hi feia, amb la qual uns es fotografiaven als altres. No? Aleshores, a partir d'aquí, ho va institucionalitzar com a projecte d'anar a diferents esdeveniments i fer la fotografia de l'esdeveniment, però justament remarcar la presència d'altres fotògrafs. No? Fet amb unes característiques més, amb unes dimensions més polítiques, aquest és el treball
d'un artista, un videoartista americà que es diu Sean Snyder, un alumne del Harum Farocki, que li interessa amb els seus vídeos analitzar tant la situació del món com la situació de l'imatge. No? Aleshores, ell ha treballat bastant a l'Orient Mitjà, amb tota la conflictivitat que hi ha hagut, aleshores es dona compte de que en aquests moments, quan hi ha manifestacions, doncs, els manifestants fan fotos amb els mòbils. No? Podríem dir que les intifades actuals ja no es fan llançant pedres, sinó que es fan llançant fotos. El treball del Sean Snyder jo el vaig descobrir en el Centre de Fotografia de Ginebra i era amb un format de vídeo. Aleshores em va semblar que podia ser molt divertit que jo enregistrés en vídeo el vídeo del Sean Snyder i que jo ho fes amb el meu telèfon mòbil mentre ell el que feia era captar justament els telèfons mòbils d'aquests manifestants. No? Fa poc va haver-hi una exposició a Santa Mònica sobre un periodista i vaig retenir una frase que era com una espècie de cartela que deia avui en dia ja no hi ha èpica sense Nokia. I la Nokia afegeix aquesta dimensió èpica als aconteixements. Un aconteixement sense càmeres, un aconteixement sense fotos, com deien els de Caller de Cinema, doncs ja no és només una causa ignorada, és una causa perduda. El següent element del que m'agradaria parlar és que això, evidentment, ens porta a una absoluta saturació icònica, no? A una producció massiva d'imatges que, malgrat que hagi estat molt divulgat, la il·lustració potser més gràfica és aquesta instal·lació d'Eric Kessel, que es va presentar fa un parell d'anys a FOAM, al Museu de Fotografia d'Amsterdam, i després aquest any, fa uns mesos, ha estat a Arles, al Festival de Fotografia, i que en fi que s'ha convertit quasi bé en un clàssic d'aquesta denúncia, per dir-ho així, de la massificació, de la proliferació d'imatges que podria considerar-se com una il·lustració portada a l'extrem d'aquella magnífica imaginació de Borges, no? D'aquell relat en el que parlava de que amb un imperi els cartògrafs havien aconseguit un tal grau de perfecció que van arribar a ser capaços de produir un mapa que coincidia exactament a escala 1-1 amb el territori de l'imperi. No? Evidentment, és una paradoxa, és un absurd, perquè el que ha de fer un mapa és justament sintetitzar i concentrar la informació per fer-la digerible, no? Per fer-la intel·ligible. Un mapa que coincideixi amb el territori no serveix per res. No? Doncs bé, Borges, si aixequés avui el cap, no se'n sabria venir, perquè avui en dia els mapes no només coincideixen amb el territori, excedeixen el territori. O sigui, hi ha moltes més imatges que no pas món per fotografiar. I aquesta idea de quantitat inversemblant doncs és utilitzada per molts autors, per exemple Isabel Lemin, una autora francesa, que el que fa és buscar justament en aquesta multiplicitat i profusió d'imatges aquelles que segons els tons ens poden permetre jugar i donar paraules que parlen justament de la massificació. No? O, per exemple, un artista canadenc, Roberto Pellegrucini, que recupera imatges fotogràfiques, tiratges desestimats, i aleshores els va col·locant segons el seu grau de densitat, segons el seu grau de, diguem-ne, de foscor o de claretat, i composa com piles de diferents intensitats de gris que restitueixen el famós sistema de zones de Ansel Adams, que en fi, és una tècnica doncs, que en un moment va tenir un gran predicament i que va ser com una espècie d'homenatge a aquesta manera d'entendre la fotografia. Aquest autor va dir, jo sóc un fotògraf que fa fotos, jo sóc un fotògraf que fa fotos, que fotografia la fotografia. I que fotografia la fotografia per ensenyar
les diferències o els lapses que s'estableixen entre la fotografia analògica i la fotografia digital. Aleshores, què passa? Què fem amb tantes imatges? Hi ha un artista que es diu Max Dean, també canadenc, que ha creat un robot destructor de fotos. Un robot és un braç que es situa en el context d'una galeria i aleshores presenta als visitants fotos que va traient d'un calaix, que són fotos desestimades, d'un àlbum, i les ensenya a l'operador. Si l'operador apreta aquest ressort, doncs la foto se salva i passa senzillament d'un compartiment a l'altre. En canvi, si l'operador manté una actitud d'impassibilitat, de no reacció, la foto passa a ser destruïda. Evidentment, és una metàfora irònica, no?, sobre el què fer amb aquesta gran profusió d'imatges que han convertit el nostre entorn quasi bé en un abocador icònic. No? És a dir, cal que l'artista ens proposi una ecologia visual i recomani deixar de fer fotografies, una ecologia visual que alguns ja anomenen icologia, d'icona i ecologia, o hem de seguir fent fotografies perquè encara hi ha moltes fotografies que ens falten. No? Aquí, per exemple, els espectadors es mostren indiferents i això significa la condemna, com en el circ, de l'imatge que passa a ser triturada per una màquina d'aquestes de destrucció de documents i és enviada a aquesta espècie de cementiri, cementiri de fotos. Per tant, està tot fet, hem de practicar aquesta ecologia. Veiem un altre anunci. Aquest anunci ens diu: no hi ha clixés fotogràfics, encara hi ha moltes coses per fotografiar, per tant, aneu corrents a comprar-vos una Pentax, que serà la millor càmera per evitar els clixés fotogràfics. Diu: no hi ha clixés fotogràfics, cada posta de sol és diferent. Quan vam fer l'exposició a Fotocollectània, una de les nostres artistes vedets era Penélope Umbrico. Penélope Umbrico té una peça que es diu Postes de sol de Flickr, que ha esdevingut quasi bé un clàssic de la postfotografia. No? L'anècdota és la següent. La Penélope un dia va voler fer una fotografia d'una posta de sol, ella viu a Manhattan, i va pensar: bé, si jo he d'agafar el cotxe, anar-me'n a Brooklyn i fer una foto d'una posta de sol, abans de fer tot aquest esforç, deixa'm mirar què trobo per internet. I va anar a Flickr, va teclejar Sunset i va trobar que hi havia 7.500.000 fotos de postes de sol. No? I va dir: potser no cal que em desplaci per obtenir una imatge que molt probablement serà molt semblant a les que ja hi ha disponibles. No? Per tant, el que va fer va ser baixar-se de Flickr 10.000 postes de sol i ordenar-les per el nom de l'arxiu, el nom alfabètic de l'arxiu, i organitzar un gran mosaic. No? Evidentment, darrere d'aquest gest una mica provocador i radical en el seu moment, estic parlant de fa 8-10 anys enrere, doncs hi havia aquesta proposta d'ecologia, de contenció. Deixem de fer fotografies perquè potser ja n'hi ha. Més val anar a reutilitzar, a reciclar, a recuperar allò que ja existeix. No? Però és impossible, és a dir, és impossible d'aturar aquest moviment, aquest allau d'imatges. No? Perquè quan la Penélope Umbrico feia exposicions, venien els visitants, es feien fotos a davant de la instal·lació i la seguien penjant a Flickr, amb la qual cosa doncs, era un procés que encara que es volgués deturar, doncs no podia ser. No? A Fotocollectània vam presentar una variant d'aquesta peça, les postes de sol, que eren la de parelles fent-se fotos a contrallum amb una posta de sol al fons. No? Els aficionats, i sobretot amb les càmeres antigues, doncs quan veuen una posta de sol,
la consideren molt romàntica, no? És una situació molt romàntica. I aleshores doncs, els encanta, és un cliché, encara que els de Canon diguin que, o els de Pentax diguin que hi ha clichés, fer-se una foto a una parella d'enamorats davant d'una posta de sol, és un cliché com una en fi. I aleshores doncs, moltes parelles es fan la foto, el que passa que no en saben. I utilitzant càmeres automàtiques, doncs el fotòmetre és enganyat pel contrallum i la parella queda completament fosca, sense cap detall. No? Ara ja les càmeres comencen a solucionar automàticament aquests problemes, però això ha fet que milions i milions de fotografies d'aquest cliché hagin sortit defectuosos, és a dir, que no acompleixen les expectatives dels seus autors perquè no es reconeix la identitat, la fisonomia, queden completament empastats. No? I això, que és un accident, doncs és recuperat com un element, un element gràfic, un element de donar per la seva repetició un interès a aquesta juxtaposició. No? Doncs bé, mireu aquest anunci. Miro una posta de sol amb la dona que estimo i penso F8 a 250. És a dir, ojo, no hem de seguir fent les fotografies tan malament perquè se n'aprofiti la Penélope Umbrico. No? Hem de comprar una Canon que en aquest cas ens permetrà compensar el defecte del contrallum i obtenir la fotografia adequada. No? És a dir, anem veient com la publicitat, la creativitat i els usos socials de la fotografia es van complementant. No? Un altre element del que m'agradaria parlar és aquest joc de paraules. No? És que estem arribant a una estètica afavorida per l'accés de les imatges, però també afavorida per l'accés, és a dir, el fet que aquestes imatges excessives són perfectament disponibles. Les tenim a l'abast de la nostra mà. No? Aleshores, una altra vegada, mirem un anunci com aquesta accessibilitat d'imatges, aquest allau d'imatges, és aprofitat, o sigui, rentabilitzat comercialment per una empresa, en aquest cas la Coca-Cola. És un anunci que s'ha començat a emetre a l'estiu passat i que parla de l'omnipresència, la ubiquitat de les càmeres de vigilància. És a dir, és un anunci fet només amb metratge de càmeres de vigilància. No sé fins a quin punt tot és autèntic o si han posat en escena, segurament. Tot és massa perfecte. Anem a mirar el món de manera diferent. És a dir, anem a mirar el món a través de les càmeres de vigilància, és a dir, no només bevent Coca-Cola. No? Aleshores, això és el que també molts artistes han aprofitat. No? Kurt Kavisil, un suís que està obsessionat també per les càmeres de vigilància, però per les anomalies, les pertorbacions. Per exemple, tenim una càmera de vigilància, però de tant en tant passa un ocell i si fa una cagada o plou i queda l'objectiu mullat. I aleshores doncs, ell va buscar justament aquests accidents. No? I fa com repertoris, ara us estic ensenyant el que ell anomena insectes. És a dir, quan en l'objectiu de la càmera hi ha una mosca o una papallona o un escarbat, el que sigui, que modifica, que perturba la visió d'allò que s'ha de vigilar. Uh-huh.
I això també, passant una altra vegada al vídeo, doncs ha estat un element de creativitat. Per exemple, a Anglaterra resulta que hi ha una llei que obliga el fet de que quan... Ups, ho sento, això hauria de ser un vídeo. Quan càmeres de vigilància en espais públics t'enregistren a tu, tens dret a demanar-ne còpia. Amb la qual cosa, doncs, hi ha artistes, com en aquest cas Manu Luxa, que escriu en els responsables, en els propietaris d'aquestes càmeres, dient tal dia, tal hora, jo vaig passar i vull el metratge corresponent. No? I amb això, doncs, em fa una pel·lícula, ho sento, que ara s'hauria de veure aquí, però no es veu, o sigui, si ens queda temps després buscaré l'arxiu corresponent. Un altre treball que em sembla interessant respecte a aquesta accessibilitat és la possibilitat d'accedir a arxius o elements insòlids. No? Per exemple, Joachim Schmidt es va ficar en els... No és la projecció, eh? en els arxius de la policia de Los Angeles i va poder accedir a tota una sèrie de retrats que s'havien trobat en el domicili privat d'un assassí en sèrie i aleshores doncs, són probablement les imatges de les seves víctimes, els restes de les quals mai van ser trobats. Aleshores, aquestes imatges parlen justament primer de l'accés, no? Però també de l'ambigüitat, és a dir, no sabem per què aquest tio tenia aquestes fotografies a casa seva, ni de qui són, ni si són de persones dormint o de persones mortes, o si la mort d'aquesta persona hi havia tingut alguna relació i tal. No? És a dir, són retrats trobats, punt. Aleshores, el fet de que es descontextualitzin perquè han estat accessibles i se'ns mostrin, doncs passen a tenir una ambigüitat, una dimensió equívoca tremendament dramàtica. No? Un altre element que em sembla interessant és el que podíem anomenar els instants indecisius. No? A la fotografia analògica, i em recordaria amb el Cartier-Bresson, que va proposar aquesta teoria de l'instant decisiu. El fotògraf era aquell capaç de tallar la temporalitat, el contínuum temporal, i presentar-nos justament el clímax, aquell moment capaç de sintetitzar doncs, l'essència d'una situació. No? En canvi, en aquests moments, amb la postfotografia, com que es fan fotografies de tot moment i milers de persones al mateix temps, doncs, aquesta idea de la instantaneïtat privilegiada d'aquests moments màgics desapareix. Almenys desapareix des d'un punt de vista de la producció, de la fabricació de l'imatge. No? Aleshores, això fa que aquesta instantaneïtat com a element substancial de l'imatge fotogràfica hagi de ser revisada. No? Per exemple, l'artista Isabel Lemin, de la que he parlat abans, fa un projecte d'homenatge irònic a Cartier-Bresson, on ens presenta imatges molt conegudes del Cartier-Bresson, aquesta, però el que podien ser el moment abans o el moment després, és a dir, el moment de l'interval, el moment de l'interval que va entre un moment decisiu i un altre moment decisiu. Per exemple, aquesta. Aquesta. És a dir, consisteix en desproveir a l'imatge de la, entre cometes, decisivitat que l'ha fet famosa. Una altra opció és la del Philip Chouet, un artista holandès, que ens diu, no, l'instant decisiu segueix existint, el que passa que ell ho anomena serendigrafia. La serendigrafia és aquell esdeveniment absolutament improbable que passi, no? Quasi que només succeeix miraculosament. No? Aleshores, el problema és que avui els instants decisius ja no els produeix el fotògraf quan d'una manera deliberada ho intenta, sinó que el produeix el postfotògraf quan es submergeix
en els allaus d'imatges existents i és capaç de localitzar aquests moments serendigràfics. No? És a dir, aquells moments que són la situació d'unes circumstàncies absolutament improbables. És a dir, que l'instant decisiu perviu no tant en el gest del fotògraf, sinó en una recerca estadística, una recerca de paciència buscant aquestes imatges que tenen lloc d'una manera absolutament fortuïta. No? Una altra idea, identitats postfotogràfiques. Com aquesta obsessió per la recerca de la identitat, per la construcció de la identitat que ha acompanyat sempre la fotografia, té lloc ara? Doncs hi ha diferències. No? Hi ha diferències perquè les eines i perquè les situacions són diferents. En primer lloc, parlo d'un artista alemany, Adam Bartol. No? Adam Bartol treballa bàsicament a través de Google Maps, Google Earth i Google Street View. Com sabeu, Google Street View és una espècie d'experiència de realitat virtual que parteix d'una documentació exhaustiva de tots els llocs transitables del planeta d'uns cotxes especials equipats amb unes càmeres amb nous objectius que produeixen fotografies en totes direccions que després són combinades per l'ordinador i ens donen la facultat de buscar la representació d'un indret des de qualsevol punt de vista. No? Doncs no sé com ho fa, deu hackejar la informació dels de Google Street View, però Adam Bartol s'entera per on ha de passar aquest cotxe i es posa darrere per seguir-lo com una exasperació. Amb la qual cosa, a diferents llocs dels carrers de ciutats alemanyes, doncs surt l'Adam Bartol, ell mateix, perseguint, corrent, a darrere el cotxe. Una altra idea és la del Noah Kalina, que fa un timelapse, fent-se una fotografia cada dia, amb el mateix enquadrament, amb la mateixa actitud, mirant a càmera, amb la qual cosa, quan aquestes fotografies són el resultat de diferents anys, de 365 fotos per any, doncs tenim realment una espècie de gràfica, de cronologia de l'evolució d'aquest tio. No? Anem veient a vegades uns entorns diferents que impliquen els viatges, inclús a vegades canvis a la decoració, en el pentinat, en el rostre. Tan llarg que em sembla que s'entén l'idea. El següent cas és Irina Berning, que és una argentina i que el que fa és recuperar el seu propi àlbum de família i demanar als personatges que hi surten que vagin al mateix lloc exactament, es vesteixin en el possible de la mateixa manera i reprodueixin la mateixa actitud, el mateix gest. No? I va ser com una espècie de ara i abans, una espècie de retrats separats pel temps, que és una manera d'actualitzar aquestes identitats en el decurs de la història. És molt interessant perquè és clar, és el mur de Berlín que ja no existeix, per tant està en el mateix lloc, però evidentment la perspectiva és completament diferent.
Un altre autor que m'agrada molt és Hans Heckelbaum, que el vam tenir també a l'artista, a l'obra col·lecció, a Fotocolectània, però aquí amb un treball diferent, molt divertit i molt subtil. No? Un projecte que consisteix en que Hans Heckelbaum escriu als seus antics companys de classe quan anava al col·legi i els diu: "Hola, sóc el Hans, us en recordeu de mi? M'agradaria que em diguessis, en funció del record que tens meu, doncs, què et sembla que sóc jo ara? Amb què em dedico? Quina mena d'activitat desenvolupo?" Etc. No? Aleshores rep cartes, diu: "Home, tu eres un tio que t'agradava molt la natura i amb els teus pares cada cap de setmana us anàveu d'excursió, no sé què. Segurament ets un guarda forestal." No? Aleshores ell es disfraça de guarda forestal i diu: "Ostres, l'has encertat plenament. Mira, aquí t'envio una foto per demostrar-t'ho." No? Aleshores, en funció d'aquestes projeccions una mica fantomàtiques, no? Imaginatives, fantasioses, que els seus antics companys, en funció del que recorden, tenen d'ell, ell va adquirint diferents papers, diferents, o sigui, hi encarna diferents personatges, és un fotògraf, és un artesà, és un, això, un rockero, en fi, és un tal, o sigui, va passant revista, a les diferents possibles identitats amb què persones que el van conèixer fa anys l'imaginen. Vaig una mica de pressa perquè se m'escapa el temps. Leandro Berra, un argentí que actualitza totes les tècniques de l'eugenèsia del segle XIX, el bartillonisme, no? la possibilitat de composar atles que fragmenten la fisonomia i permeten la combinatòria, de manera que la policia o els tècnics forenses són capaços de construir qualsevol tipus de visatge, no? de rostre. No? Aquestes tècniques que al segle XIX es feien d'una manera manual, avui en dia amb els ordinadors i la informàtica es poden fer digitalment. No? Aleshores, el Leandro Berra el que fa és justament un projecte en el que demana a la gent que, a base d'un atles il·limitat d'elements fisionòmics, és a dir, de milers i milers de celles, milers i milers de llavis, milers i milers de nassos, milers i milers d'orelles, etc., una sèrie de persones del seu voltant reconstrueixin la seva pròpia imatge sense mirar-se al mirall ni mirar una fotografia. És a dir, imagineu-vos que vosaltres us heu de refer la cara sense mirar-vos. És a dir, quin nas us sembla que teniu si tinguéssiu que triar amb un repertori de milers de nassos. Per exemple, tenim aquest. Qui és aquest? Doncs aquest sóc jo. I això va ser el que vaig ser capaç d'arribar després de 2 hores de provar, d'assajar, de no sé què. No? I aleshores, el que fa ell és confrontar aquesta espècie de dialèctica entre el desig i la realitat, entre l'il·lusió i a vegades un s'hi assembla més, i a vegades arribem a casos realment espeluznants, com aquesta neia. Forma ràpida d'explicar este trabajo. Vaig fer un programa pilot per TV3 i vaig fer-li una entrevista. Para confeccionar retratos robot, usándolo para confeccionar autorretratos robot. En efecto, me parece que es un procedimiento que permite contarse a sí mismo en un universo exterior al del lenguaje, contarse a través de imágenes. Es un retrato, yo digo seguido que es un retrato subjetivo de sí mismo. Una vez este retrato confeccionado, yo tomo la foto de la persona y después hay una confrontación entre las dos imágenes. Cada una cuenta cosas que la otra omite. Y es de ahí donde viene el interés de este procedimiento. La propuesta es que vos construyas tu propio retrato. Las condiciones, el pequeño protocolo establecido es que no recurras ni a un espejo ni a una foto tuya, sino que sea simplemente con tu recuerdo, el recuerdo de tu propia imagen, y buscando en una base de datos que contiene el programa donde hay narices, ojos, etc. Vale, yo ya te decía antes que me tengo bastante visto por mi trabajo y además a mí me gusta dibujar, además de la fotografía, así que, no sé, así en principio, antes de arrancar me parece fácil. Luego ya te diré
cómo es, ¿no? Lo que te propongo es que me digas por qué cosa querés empezar. Y... Bueno, quizá configurando cara y mandíbula, ¿no? Y, bueno, y mentón, así ya entonces, un poco el lienzo, ¿no? Te muestro las formas de mandíbula, de las familias, Ilia, ¿no? Me parece que por redondas, un poco afiladas al final, aunque cuanto mayor me hago, más me afilo. Mis cejas las tengo clarísimas. Mira las familias que hay, a ver si... Pues mira, vamos a poner algo así como esta. Hay una cosa que yo te puedo proponer, es de agrandar. Ah, ahí estamos. Se pueden agrandar, se pueden... Se pueden acercar. Acercar. Las chicas de maquillaje me depilan, esto es un secreto. Porque siempre me pegan la bronca que se me junta un pelo. Sí, con los ojos vas a ver más claro también. Vale. Ojos. Vamos a ojos, que es muy complicado. Los míos son así como un poco rasgados. Un poco achinados. ¿710? ¿Probamos? Bueno, yo me voy a poner guapo, que lo sepas no, también. ¿Cómo se ve? Me está quedando Keanu Reeves, ¿eh? ¿Sobre esta página hay otro que querés probar? No. A ver, 113. No. Dentro de unos meses, sí, pero de momento todavía no. Hay arrugas que se... No se tengo nada. Claro. Pero eso, sí, yo te informo simplemente por el programa, ¿no? Sí, no, hay que darle un poquito de carácter. ¿Se pueden separar un poco los ojos? Sí, claro. El pelo me preocupa un poco porque yo tengo unas entradas aquí muy marcadas, o sea, como unas puntas en el pelo que dan... Bueno. Vamos a ponerle gafas. Bueno, con las gafas, evidentemente, tu modelo es especialmente limitado. Vale. Vamos a poner, por ejemplo, un 156. Ah, perdón. Quizás el objetivo es, sobre todo, que vos sientas un parentesco con él, ¿no? Sí. Yo es que a mí me gusta mucho el retrato a dibujo, practico mucho el dibujo. Entonces, claro, es una obsesión porque... ¿A qué hora yo empezaría a corregirle, a oscurecer, a dar sombras? No puedes pensar en el dibujo cuando estás haciendo esto. También, en cuanto a matices, le daría estos pelos que me bajan por aquí y le marcaría más estas puntas que tengo comprobado que dan mucha personalidad. Pero bueno, sí, me gustaría ser así. Me gustaría ser así. Se ve muy hombre. Perfecto. Pues, bueno, la verdad es que, como te decía, me faltó darle un poquito de matiz, pero me imagino que podría resultar, ¿no? Como sospechoso, digamos, si lo aplicáramos al mundo policial, si me buscara la policía con esto, pues a lo mejor... me podrían identificar. Me ha parecido alucinante. Bueno, a ver, un segon. Canviant de tema, estic fent una mica de tall perquè vaig malament de temps. Voldria seguir parlant d'aquests de nous documents o de maneres de... vincular el que és el material fet pels amateurs amb el que és el material adoptat o apropiat amb unes voluntats artístiques o d'expressió. No? Hi ha un treball que últimament ha tingut molt ressò, que és el de Thomas, hi ha un error aquí, falta la S, Sauvin, que és un fotògraf i documentalista francès que viu a la Xina, i que va descobrir que hi ha unes empreses que es dediquen a reciclar pel·lícula, diguem-ne, argèntica, diapositives, negatius, etc., per reciclar la plata. No? I aleshores venen aquest material a pes, a granel, a pes, a tant al quilo. No? Aleshores ell va comprar 500.000 negatius o diapositives i s'ha dedicat a triar-los, no? I aleshores doncs, hi ha veritables tresors entre aquestes imatges que tenen a més aquesta pàtina del deteriorament. I això doncs, em permet parlar d'aquest nou maridatge que es dona
entre la figura de l'amateur i la figura de l'artista, no? És a dir, que moltes vegades la diferència és la intencionalitat. O sigui, un amateur fa aquestes fotos per tenir senzillament el premi d'una certa gratificació personal, perquè són persones conegudes, estimades, etc. No? I en canvi, una vegada aquestes fotografies passen aquest limbo, en aquest cas d'aquests cementiris d'imatges, doncs ve algú amb una mirada diferent i les tria doncs, per el que passa, per l'anècdota, pels efectes gràfics, és a dir, per tota una sèrie de valors per als quals el que va realitzar físicament l'imatge doncs, no les apreciava ni tenia cap interès particular. No? M'agradaria ensenyar-vos això en diferents casos. Per exemple, hi ha una fotògrafa argentina que es diu Florencia Rojas, que ha fet una sèrie que es diu Le Petit Mort, que són retrats d'amigues seves en el moment que tenen l'orgasme. No? Aquestes imatges fetes com a projecte artístic són molt semblants de les imatges que podem trobar a les pàgines pornogràfiques d'internet. És a dir, què diferència una de les altres? No? Pues, evidentment, la intencionalitat, o sigui, el valor de prescripció sobre el projecte. O sigui, a les pàgines pornogràfiques les fotografies pretenen senzillament excitar. Tenen l'objectiu de tota producció pornogràfica. En canvi, en el treball artístic de la Florencia Rojas doncs, hi ha una voluntat doncs, d'enfatitzar aquests moments en què doncs, la consciència queda com en un estat de suspensió, etc. És a dir, hi ha discurs. Afegir discurs sobre unes fotografies que el tenien diferent o que senzillament eren orfes de discurs. No? A l'exposició de Santa Mònica vam presentar el treball de Laia Abril, una fotògrafa barcelonina que treballa a Itàlia com a editora gràfica de la revista Colors i que ha estat treballant sempre sobre temes de desajustaments alimentaris entre els adolescents. No? Aleshores, ha anat a pàgines de noies anorèxiques i ha fotografiat la pantalla de l'ordinador, inclús amb la voluntat de que es vegi que és una foto de la pantalla amb els reflexes, amb les imperfeccions del vidre, etc. No? I aquesta fotografia adoptada a partir d'aquesta pàgina la podem confrontar amb les fotografies que les noies anorèxiques es pengen per presumir del grau d'extremada aprimament a què han sigut capaces d'arribar. No? És a dir, que en aquests moments un dels grans jo diria temes de conflicte intel·lectual, no? de definició teòrica de moltes creacions postfotogràfiques és com diferenciar l'àmbit de la creació artística, de la creació conscient, de l'àmbit de la producció feta per aficionats. No? Per exemple, aquesta és una foto feta per Laia Abril i aquesta és la foto original que qualsevol pot trobar a internet. No? Com aquestes altres, no? O aquestes. Per exemple, un tema que a mi em resulta molt grat és el que es diu el porno mormon. No? Els mormons són religiosos fonamentalistes i aleshores no es poden excitar en pornografia normal, no? Però es volen excitar de qualsevol manera. Llavors el que fan és agafar fotografies perfectament correctes i el que fan és tapar-les i al tapar-les es fan més excitants perquè la imaginació juga. No? Evidentment dubto que sigui realment pornografia feta per mormons, però és tal com les trobem a internet. No? És a dir, que és una espècie de pornografia que el que fa és estimular l'imaginació sense ensenyar res, al revés, tapant més del que la imatge original tenia. I m'agradaria acabar la projecció amb un treball que em sembla bastant simptomàtic d'aquests trànsits, d'aquestes guinyos, no? Entre la fotografia analògica i la fotografia digital.
Brendan Corrigan ha fet un projecte molt, molt maco, que jo el trobo molt, molt poètic, i repeteixo, molt, molt adient, que consisteix en el següent. Ell va pels encants, pels mercats així de segona mà i tal, i compra càmeres analògiques en les que el seu últim propietari ha oblidat una pel·lícula a mig exposar a la càmera. És a dir, només compra aquestes, perquè en realitat no li interessa tant la càmera com la troballa absolutament incerta d'una pel·lícula a mig exposar amb fotos, amb unes memòries alienes de les que ho desconeixem tot. No? Aleshores, aquestes càmeres les ven per eBay, és a dir, la subhasta, amb la qual fa, per una banda, una difusió de la troballa de la càmera i, per altra, una difusió de les fotos que estaven a dintre la càmera. És a dir, que ve a ser com un homenatge a aquest reencontre, a aquest objecte trobé, fet càmera, objecte i imatges, pel·lícula, memòries manllevades d'altres utilitzadors, però canalitzades a través de totes aquestes xarxes, de totes aquestes eines que formen part d'aquesta cultura digital i d'aquest món postfotogràfic. No? Això acabo la conferència dient, com he explicat al principi, que totes aquestes opcions doncs, no han vingut per sentenciar unes pràctiques fotogràfiques que existien, sinó per sumar-s'hi i que, per tant, per mi, són motius de celebrar la presència, no? De constatar que avui, doncs, gràcies a totes aquestes eines, doncs, som més rics fotogràficament. Moltes gràcies. Em sembla que tenim uns minuts per preguntes i respostes, però ens han demanat que per raons de l'streaming que s'està fent, qui vulgui fer una pregunta ho faci amb el micro, que passarà. Ningú s'anima? No hi ha cap obligació, Sí, bona tarda. Bueno, la presentació has fet, o sigui, al definir el context de la postfotografia, has parlat d'aquesta pulsió potser més postmoderna que ens fa fer fotografies no tant per documentar, sinó més aviat per generar aquestes marques biogràfiques. A mi m'agradaria saber, des de la teva concepció de la fotografia i del teu discurs, que sempre associa o generalment la fotografia amb la ficció, com valores aquest fet que possiblement podria tenir reminiscències d'una fotografia amb un caire més d'índex, no? Més de rastre i per tant més de veritat, més d'associar pues, bueno, una fotografia amb una fletxa que es clava en un espai i en un temps molt concret i molt definit. Gràcies. El meu treball, més que vincular-se a la ficció, el que fa, o almenys jo ho entenc així, és analitzar les condicions de transmissió de la informació. A mi m'interessa saber per què quan una imatge la considerem fotogràfica és rebuda per l'espectador amb unes característiques determinades. No? Aleshores, a partir d'aquí, jo entenc que hi ha una certa autoritat del mitjà fotogràfic que s'imposa sobre l'espectador. I el meu treball el que interessa, el que pretén, és justament doncs, treure partit d'aquesta situació de trampa, no? D'aquesta situació en la que la fotografia és rebuda. No? Però fer-ho d'una manera genèrica, sobre les circumstàncies, sobre els contextes de transmissió d'informació i de coneixement. No? Aleshores, jo diria que això em segueix interessant ara, perquè el tema d'aquesta cultura digital que ens envolta no el podem obviar.
O sigui, jo vaig començar a fer fotografies a mitjans dels anys 70, doncs han passat 40 anys i el món ha canviat, el meu paisatge vital ha canviat, la tecnologia ha canviat. Aleshores, les eines amb les que ens expressem i amb les que negociem la nostra idea del món també han evolucionat. No? Aleshores, em sembla que doncs, aquesta postfotografia és un element que no podem obviar. No? I aleshores, dit això, no sé si la postfotografia té una... un vincle, no? un nexe més amb la indexalitat que no pas amb altres tipus de formulacions semiòtiques de la imatge. No? Jo diria que depèn, no? Però en qualsevol cas, avui en dia el substracte sociològic o antropològic o cognitiu és diferent, perquè per una banda el públic té una cultura visual més, jo diria, si no millor, diferent, i entén que l'imatge és una construcció. Aleshores, en tant que construcció, podem intervenir-hi. Avui en dia, el fet de que totes les llars hi hagin ordinadors, que les escoles hi hagin ordinadors, els nanos, doncs saben amb quina facilitat es pot manipular una imatge. Quan jo era adolescent, aquesta proximitat amb aquestes tècniques no existia, per tant, la relació amb l'imatge era molt, molt diferent. No? Però, de la mateixa manera que el públic doncs, avui en dia té una cultura que el predisposa a acceptar la maleabilitat de l'imatge fotogràfica, doncs també les tècniques d'intervenció, les tècniques de manipulació s'han refinat molt. Per tant, segueix havent-hi encara un gran camp d'operació en el que la ficció és factible. No? No sé, per exemple, a mi, amb altres projectes que he fet, m'interessen les ficcions que podem trobar a Facebook. No? O sigui, a Facebook un es crea unes identitats a la carta a mesura d'unes voluntats d'interactuar amb determinats grups, amb determinades persones. No? És a dir, que hi ha una construcció de ficció absolutament natural i espontània. No? És a dir, mai havia sigut tan fàcil passar fraus fotogràfics o literaris com amb internet. No? És a dir, que jo diria que encara... tota aquesta circumstància, tot aquest món, m'està afavorint el terreny, no? el territori en el que desplegar projectes relacionats entre la imatge i la ficció. No? Diria que no hi ha, responent, no hi ha en la postfotografia més nexe amb l'índex que el que hi havia amb la imatge analògica. Hola, felicitats per la conferència. Volia preguntar-te sobre la influència del Photoshop, si es pot considerar postfotografia el tractament de la fotografia en aquest sentit i la seva evolució cap a la capacitat pictòrica de la fotografia i del Photoshop. La barreja aquesta que crea un híbrid entre el que és la imatge real i una imatge totalment diferent. Si no recordo malament, el Photoshop va ser creat el 1989. Però abans ja hi havia programes de tractament d'imatge que s'utilitzaven per qüestions de fotomecànica, per imprimir i tal. No? I en el moment en què fèiem trames fotomecàniques de puntets, doncs aviat els fotogravadors van necessitar retocar i modificar aquests puntets i això va ser l'origen dels programes de tractament d'imatge. No? Concretament, jo recordo un primitiu que es deia Chromachrome, que s'utilitzava a principis dels anys 80. No? I els que estàvem ficats en els mons de les art gràfiques doncs ja ens podíem començar a imaginar el que passaria. No? En qualsevol cas, quan plantegem el tema de la cultura digital o de la postfotografia en particular, crec que cal diferenciar
dos onades diferents. No? La primera onada ve donada justament per l'aparició del Photoshop i dels altres programes de tractament de la imatge, però també les càmeres digitals i els escàners. Aquesta primera onada el que fa és permetre la digitalització del suport, de l'estructura de l'imatge, és a dir, passem efectivament de la imatge analògica, de la fotografia, passem dels alurs de plata als píxels i per tant a la possibilitat d'intervenir puntualment sobre elements constitutius de l'imatge. És a dir, a la fotografia nosaltres podem intervenir, però la nostra intervenció sempre afectarà la superfície sencera. O sigui, podem enfocar, desenfocar, filtrar, etc. Però qualsevol d'aquestes operacions té una repercussió sobre tota la superfície. La diferència fonamental des d'un punt de vista de procediment o estructural amb la imatge digital d'aquesta primera onada és el fet de que podem, com en el dibuix o a la pintura, incidir com en pinzellades sobre píxels. No? I això doncs, dona una capacitat diferent a la natura de l'imatge. No? La fa potser menys índex i més, o menys inscripció i més escriptura. La segona onada és l'aparició d'internet, els telèfons mòbils, és a dir, a la que estem en aquests moments. Que això implica, primer, aquesta massificació de les imatges, implica doncs, la rapidesa de circulació, implica l'accés, implica tota una sèrie d'aplicacions de la desmaterialització de l'imatge. Jo diria que és aquesta segona onada la que potencia fonamentalment aquesta concepció postfotogràfica, perquè ens aboca a una situació en la que les lleis o les maneres d'entendre l'imatge, no? És a dir, l'estètica, l'epistemologia, la sociologia, l'antropologia, han de ser revisades i ajustades a un àmbit caracteritzat per aquesta massificació descomunal, facilitat, etc. No? De totes maneres, m'agradaria explicar una petita anècdota, i és que el títol de la conferència és prospeccions postfotogràfiques. No? Aleshores, quan un fa una prospecció vol dir que parla del futur, i jo sempre he pensat que no hi ha millor manera d'anticipar el futur que inventar-lo. És a dir, que jo el que m'he dedicat aquí és a inventar uns futurs que a mi em semblen plausibles, o sigui, no són dogmes, són fantasies que jo m'imagino que passaran. I la veritat és que hauríeu d'agafar amb una mica de pinces les meves fantasies, perquè fa molts anys, quan van començar a sortir els telèfons mòbils, una empresa d'estudis de mercat va demanar a tota una sèrie de fotògrafs professionals de Barcelona, ens va reunir per preguntar-nos què penseu si els telèfons mòbils incorporen una càmera fotogràfica. No? I jo vaig dir, oh, quina bestiesa, no funcionarà pas, cap fotògraf farà fotos amb un telèfon mòbil. No? És a dir, que ja veieu que les meves prospeccions doncs, són molt poc fiables. No? Em sembla que fa un parell de mesos ha sortit un Nokia que és capaç de fer fotografies de 46 megapíxels. És a dir, la meva Canon Mark II en fa 24, em sembla. És a dir, que estem en un punt en què la fotografia que hem considerat de passocat amb oli arriba a uns nivells de qualitat, si volem, que equiparen el dels mitjans professionals. No? És a dir, que tot aquest món del mòbil, en el fons, potser l'hem entès malament. I ja, perquè després de parlar, està demostrat que la funció més estadísticament més utilitzada és la de fer fotografies. No? Per tant, ja seguim dient telèfons mòbils, però són
dispositius de comunicació molt complexes i sofisticats, jo proposaria canviar-li nom i dir, per exemple, DISCOMS, no? Dispositiu de comunicació, perquè ens permet, com a les navalles suïsses, ens permeten, doncs, tenen per tallar, però tenen tornavís, tenen estisores, tenen punxó, tenen moltes coses. Pues, en aquests moments, aquests dispositius ens permeten, entre moltes altres coses, parlar, però arribarà un moment en què potser ja no serà la principal. No? És a dir, que en el fons, jo crec que els que feien aquella investigació de mercat es van equivocar en la pregunta. És a dir, no m'havien d'haver preguntat què penses si un telèfon mòbil incorpora una càmera. M'havien d'haver preguntat què penses si amb una càmera es pot parlar. I hagués dit, fantàstic, genial, on s'ha de signar? Firmo ja. Bé, m'he desviat una mica. El tema del Photoshop, això. És a dir, Photoshop és protagonista d'aquesta primera onada, però aquesta primera onada per ella sola no explicaria la situació en la que es trobem ara. A mi m'han semblat molt interessant precisament aquests exemples que has posat que fan servir el diàleg entre una tecnologia que ha marxat i la que ve. El robot que destrossa fotografies ho fa amb fotografies en paper. La metàfora de l'immens arxiu com una muntanya de fotografies són fotografies en paper. Però sobretot aquesta idea d'agafar les càmeres analògiques per recuperar el que hi havia dintre, però també agafar diapositives i pel·lícula recuperada d'aquest reciclatge, vol dir que allà, igual que abans passava quan anaves a un antiquari i et trobaves capses de fotografies velles de gent que no coneixies, era un lloc on la memòria estava materialitzada. Què passarà amb el futur de totes aquestes imatges? Perquè, diguéssim, intentar recuperar un disc dur de 20 anys d'activitats no sembla que sigui gaire. Aquí hi ha posicions entre els que són així una mica ludites, no? Tecnòfobes, i els que són tecnòfils. No? Uns vaticinen la fi de la memòria, en la mesura en què aquests arxius en el núvol o aquests arxius virtuals doncs corren el risc en algun moment de perdre's. O sigui, ja són immaterials, no? Però a lo millor en un moment donat es fan inaccessibles. No? I altres diuen que no, que hi haurà uns mecanismes que sempre ens permetran. No sé, és un dels debats, sobretot amb els arxivers i historiadors. Jo he assistit a alguns congressos d'arxivers i és una problemàtica que els preocupa molt. No? Però de tota manera hi ha per sobre d'això una problemàtica que a mi em sembla més elegant de pensar, que és quin és el futur de la imatge. No? Perquè si la imatge es desmaterialitza fins a aquest grau, seguirà sent com sempre l'hem pensat. Per exemple, en altres contextes hem parlat d'uns horitzons de ciència-ficció que comencen a fer-se realitat. No? La possibilitat, per exemple, de exterioritzar el pensament cerebral i fer-lo visible. O sigui, dit d'una manera poètica, podem imaginar una màquina de projectar somnis? Sembla que això que en aquests moments doncs ens pot ser un argument de ciència-ficció, i de fet n'hi ha, o per exemple Philip Dirk en algunes novel·les parla de viatges dintre el somni d'una consciència d'una altra, i després això doncs, ha anat al cinema i tal. No? Això que ens semblava tan fantasiós, comencen a haver-hi indicis de que ens hi estem apropant, perquè es veu que hi ha experiments que amb temes molt senzills i rudimentaris, per exemple, pensar una lletra o pensar un pictograma, i doncs, no sé de quina manera, però hi ha unes maneres que es pot arribar a projectar la lletra amb la que estàs pensant. Si això és així, i dic sí, perquè només he vist articles de divulgació i tampoc conec la fiabilitat que tenen, doncs si això fos així, per una banda és fantàstic, però per altra banda és temible.
perquè vol dir que acabarem perdent l'últim reducte d'intimitat i de preservació del nostre pensament. No? És a dir, això en mans de sistemes totalitaris o d'agències d'intel·ligència, coses així, pot tenir uns efectes devastadors. No? És a dir, en riuten del 1984 i del Huxley i de tots aquests. És a dir, poden pensar en un ministeri de la veritat, però o sigui, pensar que això pugui arribar a ser cert doncs és fa calfred, no? No sé. No tinc, és a dir, és un, el que tu planteges, quin pot ser el futur, quins són els reptes, els perills de la fotografia o d'una memòria visual en un moment en què passi això, doncs no sé. Home, jo que he viscut la transició diria que seria molt prudent guardar còpies de seguretat materials d'allò que ens sembla... Hi ha aquell projecte, no recordo com es diu, de que amb l'assessorament del Carl Sagan, no sé quin Apolo, va enviar a l'espai no sé si un centenar d'imatges d'allò que es considerava el patrimoni del que érem els humans. No? És a dir, doncs hi havia una foto de les piràmides, una foto de la Constitució americana, no sé, allò que... Tal, no? Aleshores, bueno, això es va enviar imprès perquè durés. No? I què dura? Dura la pedra, no? Dura allò tangible. Les imatges, com dic jo, que només tenen ànima però no tenen cos, en el moment en què es perdin els ponts d'accés a la decodificació, no sé, i d'una manera molt més domèstica, no? És a dir, si tenim, jo què sé, pel·lícules Super 8 però ja no tenim els projectors, o si tenim cassets de vídeo de VHS però ja no tenim els reproductors, tal, però en el fons allà pot haver-hi una informació valuosa, però a efectes pràctics és una informació perduda, no? És a dir que, o sigui, en canvi, no sé, un dibuix, un text, un llibre, doncs la decodificació és directa, no necessites algun artilugi tecnològic que s'ha d'anar reciclant i posant al dia, no sé. És un problema, però no tinc cap mena de solució. Te quería preguntar, bueno, lo de que no ocupa sitio, etcétera, la imagen, por ejemplo, los grandes servidores se ponen en lugares, estas enormes granjas de ordenadores se ponen en lugares donde el consumo de luz eléctrica es bajo, precisamente por el coste que supone, ¿no? Y luego se eligen además países fríos para que entonces también el mantenimiento de la temperatura mediante el aire acondicionado, porque les piden unas cantidades enormes de calor estos grandes servidores, también se reduzca, ¿no? En fin. Pero no vamos a entrar por ahí. A mí lo que yo me estaba preguntando mientras te escuchaba es, me estaba acordando de aquella distinción vieja, ya viejísima, de Humberto Eco, de apocalípticos o integrados. Entonces yo me preguntaba, ¿el Joan qué se considerará a sí mismo? ¿Apocalíptico o integrado? Porque realmente yo creo que la gran habilidad tuya, el gran dribbling que realizas, es que no eres ni lo uno ni lo otro. Entonces, sino todo lo contrario. Sino todo lo contrario. Entonces, yo la verdad, mi pregunta consiste en pedirte, con esta facilidad que tienes para... A ver, invéntate la palabra que no sea ni apocalíptico ni integrado, ¿no? Apocagrado. Apocagrado. De todas maneras, Manolo, hay un tema que tú, como digamos que vienes del mundo de la filosofía, pues en algún momento tienes que desarrollar, porque esta dialéctica que se plantea entre la fotografía y la posfotografía, yo creo que es la misma que podría plantearse entre Parménides y Heráclito. ¿Qué te parece? Es decir, entre el ser, es decir, la consistencia y el movimiento. O sea, la fotografía analógica se caracteriza justamente por esa consistencia, ¿no? O sea, por los átomos, ¿no? Yo, no, pues venga. Es totalmente Heráclito, todo fluye. Lo que pasa es que parece que no lo sea. Ese es el gran engaño. Pero si hay alguien que
si hay alguien que cree en eso firmemente, y por eso ese es justamente el punto por el cual Cartier-Bresson no deja de hacer fotos, no deja de hacer fotos, porque tiene toda la sensación que está constantemente dándose cuenta. No, pero al final deja de hacer fotos y hace dibujos, ¿eh? Bueno, porque ya no le aguantan las piernas, probablemente, ¿no? No, porque piensa que el dibujo pues le permite con o sea, que se ajusta más a lo que él quiere hacer, bueno, es decir, que la fotografía está limitada. Vuelve a sus orígenes, exactamente. Bueno, realmente una cosa muy interesante es que tu conferencia ha sido como el remate de toda una serie de conferencias en las que, claro, si entras en la página web verás cómo se te ha citado. Pero entonces es como si hubieras activado una bomba y hoy la has desactivado. Es decir, ha sido muy interesante porque estábamos todos esperando a ver qué iba a decir el Fonku acerca de toda una serie de cuestiones y resulta que nos... Hombre, es que me conozco el percal. Y he venido con escudo. Gracias. No, gracias a ti. Sí. Ha sigut com un gran complement de la que vas fer a Fotocollectània fa ja algun temps. Vull dir, ha sigut quasi complement, ha continuat la conferència donant-li un gir, no? Ja dintre del que volia expressar és, aviam, hi ha un artista polifacètic que ha anat passant per moltes disciplines, que és el Ramon Vinyes, no sé si l'has conegut en la faceta de fotògraf, perquè va estar doncs, ben bé en l'època del Sena fent fotografies de la Fórmula 1, vull dir, i paral·lelament feia exposicions arreu del món, a Canadà, tal, i era un home que la fotografia de fotoperiodisme de la Fórmula 1 doncs era això, un modus vivendi molt ben pagat, però a més això. Paral·lelament feia unes altres coses, per exemple, jo sempre recordaré una exposició en què n'hi havia un camp d'amapola, que era una fotografia gran, amb amapoles vermelles. La mateixa fotografia, exactament la mateixa, totes les amapoles eren blaves, verdes, grogues, i les havia anat canviant de color en l'època analògica. Això era hores i hores i hores de laboratori. Clar, ell ho feia com una espècie de provocació del canvi de la natura. Ara està dedicat a l'escultura, en el temps, jo el conec molt, i comenta de que jo el que feia durant no sé quantíssimes hores ara es fa apretant un botó. Diu, no m'interessa. I fan el mateix de lo que jo havia fet apretant un botó. Vull dir, això és aquest canvi postfotogràfic també. Vull dir, és una repressió. Per què ell feia això durant moltíssimes hores, que en el, a fi de comptes era la mateixa fotografia canviat el color de les flors, que eren milers de flors. Una feinada total. Hi ha artistes que fan del procés una certa mística, un cert camí on hi troben uns valors, no? Per exemple, amb la meva dona. És a dir, la meva dona és escultora i doncs ella el que li agrada és treballar amb els materials i explorar i parteix d'uns objectes i no sap què en sortirà. És a dir, treballa d'una manera intuïtiva i el mateix procés la va conduint. I jo em situo les antípodes. Jo necessito haver establert un projecte i, per tant, un objectiu. Evidentment, tinc llibertat per anar canviant d'orientació i de rumb, si m'interessa, no? O sigui, tampoc sóc esclau dels meus propis plantejaments, però és un sistema de treballar diferent. Llavors, jo el que trobo és que avui dia, no només la postfotografia, sinó en general amb l'art contemporani, la fabricació ja no és primordial. És a dir, l'aspecte tècnic o l'aspecte artesanal de la producció se supedita al concepte. I amb això jo sí que hi estic d'acord. És a dir, a mi m'interessa més el concepte, m'interessen els valors discursius, m'interessen els plantejaments que queden subjacents al treball, que el treball mateix. I això potser perquè em sento emparentat o sóc una mica hereu de l'art conceptual, de tots uns moviments dins el món de l'art que hi van haver-hi a començaments dels 70. No? I aleshores em sembla que si hagués d'establir la meva filiació, doncs diria, home, jo em sento més confortable. Però, esclar, el fet de també haver viscut molt temps durant
aquesta evolució, les veus de tots colors i te'n dones compte de que tu pots tenir unes preferències, però que hi ha altres sistemes que han produït igualment doncs, resultats absolutament meravellosos i que seria absurd negar-los senzillament perquè no il·lustren, no s'acomoden a les teves pròpies teories. No? És a dir, que jo crec que hi ha d'haver prou flexibilitat com perquè aquest és el meu punt de vista, però estic disposat a acceptar altres punts de vista que el que fan, com he dit al principi, és enriquir el repertori global. No? Bueno, moltes gràcies i fins una altra.